Bueno, jo era una nena i què feia? Doncs mira, el pare se m'emportava a l'estiu al càmping i jugava amb clients francesos, amb la qual aprenia el francès, perquè en aquella època venien molts i molts de francesos. I a més, doncs, ja vaig començar a agafar una bicicleta i anava a acompanyar els campistes a les parcel·les. I quan ja vaig ser una miqueta més grandeta, 13 o 14 anys, doncs ja omplia les fitxes dels clients, ja feia les entrades, les sortides i tot això. Nosaltres vàrem créixer amb el càmping, érem petits i, escolta, des de molt petits, els estius hi treballàvem els caps de setmana també. Pensa que el pare, a part del Vall d'Aro, també va comprar el càmping Interpals i més endavant també va comprar un altre càmping a Tarragona, que era el càmping Calípolis. Que aquell no el vam tenir massa temps perquè va quedar doncs, dintre una altra ubicació turística i llavors va ser una oportunitat poder-ho vendre. Com ho vàrem viure? Doncs amb molta intensitat. El meu primer record del càmping és la inauguració, com aquell que diu, del restaurant, que això era l'any 69, i ja als 9 anys jo era molt trapella, molt activa, i ja me van posar amb una màquina de gelats a la piscina, que apenas arribava per agafar els gelats i m'havia de tombar. I aquest va ser el meu primer estiu. Jo crec que a partir d'aquí no vaig deixar de treballar cap estiu al càmping. Vaig començar doncs, des de la botiga de souvenirs i després ja, quan vaig tenir els meus 15-16 anys, doncs, ja vaig entrar a la recepció, una recepció molt petita. Quan jo vaig néixer, feia 5 anys que ja el pare i la mare havien comprat el càmping Vall d'Aro, per tant ja m'ho vaig trobar. I recordo doncs, que cada cap de setmana, tot l'estiu, totes les vacances, inclús Nadal, doncs era acabar l'escola el divendres, carregar el cotxe, sobretot jo recordo amb la Marina i el seu marit, amb en Ricard, i la mare agafar el cotxe, carregar-lo i cap al càmping. Però això ho fèiem tot l'any, perquè el Vall d'Aro estava obert tot l'any, aleshores. I era doncs, passar allà tots els caps de setmanes, ja t'he dit, Nadals, vacances d'estiu. En Ramon era una persona molt valenta i a vegades inclús deia temerària, perquè a la seva vida ha fet moltíssimes coses. Va fer, a part del càmping, ell venia del ram de l'alimentació i també era una persona molt emprenedora i sempre estava muntant coses i pensant en el càmping, perquè l'home vivia en el càmping. Era un home que estimava la natura. Anàvem a Anglaterra, que a Anglaterra el món del càmping ja era d'una altra manera, perquè en allà, com que era complicat desplaçar-se perquè havien de travessar el canal amb caravana o amb el que fos, allà va començar el món del tour operador i dels mobile homes, que també amb això el càmping Vall d'Aro vam ser dels pioners. A l'entrada del càmping hi havia una vinya i el pare la va comprar en ple estiu. Teníem el càmping ben ple i necessitaven aquella vinya i va venir una màquina, va treure tots els ceps amb una polseguera que hi havia i en allà doncs, ja hi varen posar inclús tendes muntades esperant que poguessin entrar en el càmping. Jo vaig marxar quan tenia 26 anys. Me'n vaig anar primer al Canadà, després vaig anar a Brussel·les per 5 mesos i m'hi vaig quedar més de 30 anys. Però jo venia a les reunions aquí de Consell d'Administració del que fes falta. Considero que una mica el meu paper sempre va ser poder executar allò que el pare deia, volia fer tal i que qual, i crec que una mica el meu paper va ser aquest amb ell. Estic molt orgullosa que ell me donés la confiança d'estar al seu costat. Jo vaig venir a l'associació, vaig formar part de l'associació de càmpings, jo crec que va ser l'any 90 o 92, quan el pare ja va decidir que volia deixar tota la cosa pública i tal, i vaig ser la primera dona d'entrar a l'associació de càmpings de Girona. Després va entrar l'Anna Isern. I també vaig formar part de la Federació Catalana i vaig ser vicepresidenta de la Federació Espanyola, que anava cada mes a
a Madrid. Amb l'associació de càmpings sempre m'hi he vist molt reflexada i llavors per mi ha sigut un plaer, i encara hi estic, estant a l'associació de càmpings i poder participar de totes les coses que s'estan fent i s'estan duent a terme, que són moltíssimes. Durant 20 anys, en el càmping Vall d'Aro, vàrem fer les reunions de les assemblees dels càmpings de Girona i es varen celebrar en allà. I que va ser per nosaltres un gran honor que vinguessin sempre tots els càmpings a casa nostra. Ser pioners i estar al dia sempre de tot, això és una cosa que també ens va inculcar el pare, no? Amb la seva visió de futur. El pare era un visionari, a part de molt treballador, ens va inculcar sempre l'esperit aquest de prosperitat i sempre d'anar a més i anar millorant sempre, cada any. El que es feia, un any bo, es reinvertia sempre tot dins el negoci. I el tema de sostenibilitat, que va començar això als anys 2000, al pare li encantava, perquè era una filosofia que ja portàvem a terme, però sense saber-ho. El que passa després vam aprendre a comunicar-ho. Jo crec que vam ser dels primers càmpings que vàrem tenir grup d'animació. I saps què vam fer amb en Lluís? Vàrem contactar amb l'Institut del Teatre. I vam pensar, ha de ser algú que faci molta expressió corporal, que que sàpiga agafar un micro al vespre si fèiem una actuació, etc. I hem tingut gent treballant al Vall d'Aro, que era en Clotet, el que feia el Capitán Enciam, o no sé com se deia, la seva germana, que després han sigut actrius i varen començar al càmping Vall d'Aro venint als estius i aquí a Pals també. En aquest moment, aquí a Interpals, estem en aquest punt de creixement. Hem vingut aquí, hem redissenyat el model de negoci. Interpals és un lloc que té un entorn que és magnífic, és una ubicació estupenda. Tenim un tipus de públic molt abocat a la natura, és una gent molt tranquil·la. Jo veia el contrast, estava a Platja d'Aro i venia aquí a Pals i era la nit i el dia, d'alguna forma. I el que hem fet és, en el 2001, ja teníem un sistema de gestió ambiental, teníem un EMAS, teníem una ISO 14001, fèiem moltes pràctiques operatives, però no les donàvem a conèixer als clients. I d'aquí va vindre una mica el canvi de model de negoci transformant en un ecoresort. La família Mestres va començar, com moltes altres famílies, als anys 60, i ha sigut una família que ha portat sempre la passió del càmping a l'ADN, no? Han sigut gent que, a més, s'han implicat a l'associació, tant la Glòria en els seus inicis com ara la Marina, i realment això només es fa per passió, perquè el nostre ofici és un ofici que, si no hi ha passió, és molt difícil de fer-lo.